Bueno, jo vaig a contar-vos-ne uno d'una abueleta que estava sordeta. I va anar i el xiquet, resulta que en aquell temps els xiquets agarraven el berenar i se n'anaven al carrer a jugar en el carrer. I en aquests pobles que n'hi ha per ahí, per la vall de Cocentaina, no, que va, per Cocentaina i Alcoi. Resulta que allí nevava més que per ací nosaltres. I en aquells hiverns érem molt durs per allí. I tots els xiquets a la berenant, quan van acabar de berenar, se'n van anar a dins de casa. Però n'hi havia un xiquet que es va quedar allí davant de ca la iaia, assentaet, berenant. El xiquet va acabar el berenar i veia que anava nevant. Diu, ai, estan caiguent bolvetes. Diu, me n'entraré dins de casa, veuré si la meua iaia té la roba estesa i la llevaré, si li fa falta llenya la posaré allí pel foc, li'n posaré, i si li fa falta alguna cosa, miraré la dispensa i si no n'hi ha res en la dispensa, doncs agarraré i aniré a comprar-li. Bueno, això va fer el xiquet. Però entra per can Isguela, iaia, perquè ell diria iaia, ja neva. I el xiquet, i l'abuela decía, què dius, que n'hi ha brega? Diu, no, iaia, que cauen volves, revòlvers. I la dona estava molt sorda. I el xiquet diu, no, diu, però a muntons i a grapar. Diu, homes morts. Diu, ai, fill meu, tanca la porta, que això és molt perillós, no siga cosa que mos entren. El xiquet va tancar la porta, es va posar al raconet del foc, en el foc encès que tenia l'abuela, el putxeret allí, el caldet que tenia, i allí es va sentar pobret, sense saber que l'abuela estava tan sorda, més sorda que en tenia cistelles per llanternes i conte contat ja s'ha acabat. I això és molt curt, ja vos he dit que era curt.